Bé, bona tarda i moltes gràcies a tots els mitjans de comunicació per la seva assistència en aquesta roda de premsa convocada pel grup municipal socialista. Voldries començar dient que els socialistes no estem en contra de les obres. De fet, vam ser nosaltres els que vam tramitar i aconseguir les diverses subvencions en base a les quals s'estan fent des de l'Avinguda Llibertat, el Remei Sant Pasqual, Sant Josep, Ramon Llull, Barador, i més enllà de tot això, la delegació de competències del Vilaplana, el projecte del segon centre de salut o la humanització de la Nacional 340. Del que estem en contra és del caos circulatori que s'ha generat per fer totes les obres alhora, en greus afeccions al comerç local, caiguda de vendes, tancaments i als veïns en general. I tot degut a una calculada estratègia política de l'equip de govern actual en retardar més d'un any l'inici de les obres per tal de fer veure que únicament per la seva actuació s'han dut a terme. Però anem a la realitat i com fa pocs dies va dir un alcalde veí, dato gana relato. Vegem les primeres dades. L'Avinguda Llibertat s'hagués tingut que desenvolupar en 4 fases. Es va decidir fer tot en una en l'excusa de l'acompliment dels terminis. Doncs bé, tenien que acabar, segons la licitació, el 16 d'octubre. De fet, aquí està l'atorgament de la licitació. Es va concedir una primera ampliació fins al 3 de desembre i una segona ampliació fins al 15 de desembre. A dia d'avui només cal anar a l'encreuament de Maria Auxiliadora per veure que, no sabem per l'errada de qui, s'ha aixecat fins i tot l'obra nova. És a dir, s'ha comès algun error per part d'algú i s'ha arribat a aixecar de nou obra que ja estava feta. I no només nosaltres pensem que no s'acompliran els terminis. És el propi Ajuntament qui el 13 de novembre comunicava a l'empresa constructora la possibilitat d'exigir-li indemnitzacions per l'incompliment del termini d'execució. I de fet, tant és així que, per exemple, el Parc de Nadal aquest any no es farà a l'Assumpció. L'obra ha d'estar acabada, justificada i pagada el 31 de desembre. De no ser així, es perdrà la totalitat de la subvenció per valor de més d'1.150.000 euros. A més, s'ha autoritzat una modificació del projecte inicial per valor de més de 195.000 euros. Bé, si parlem del carrer Arcipreste Bono, es repeteix quasi exactament el mateix patró. El termini d'execució dels plecs és de 4 mesos, que l'empresa adjudicatària rebaixa un mes, és a dir, es compromet a executar-la en 3 mesos. El 2 de juny es firma l'acte de comprovació del replanteig i, per tant, el termini d'execució de l'obra és fins al dia 2 de setembre d'aquest any. Es va concedir una primera ampliació fins al 24 d'octubre i una segona ampliació fins al dia 18 de novembre. Aquesta és la segona ampliació. Tinc que comentar una anècdota al respecte. Vaig preguntar en comissió, el mateix dia 18 a les 2 de la tarda, com estava o què pensaven de l'acabament de les obres. I en concret la senyora alcaldessa me va contestar eixerida que el dia 18 no acabava fins a les 12 de la nit. Bé, avui no sé si encara no ha acabat el dia 18, però avui encara no està acabada l'obra. Sin embargo, ella me va dir això, que s'acabava a les 12 de la nit. A dia d'avui, després de mesos de molèsties, males olors, mosquits, tallat d'arbres i de més, és fàcil de comprovar que les obres no estan acabades.
I de nou, no només som nosaltres els que pensem que no s'acompliran els terminis. Torna a ser el propi Ajuntament qui el 13 de novembre diu que cap la possibilitat d'exigir indemnitzacions per incompliment de terminis a l'empresa. L'obra ha d'estar acabada, justificada i pagada el dia 28 de novembre. De no ser així, es perdria la totalitat de la subvenció, que és del Pla d'Obres i Serveis de la Diputació, per valor de més de 249.000 euros. I també, com parlàvem antes, a l'Avinguda Llibertat, s'ha autoritzat una modificació del projecte inicial per valor de més de 46.000 euros. El que fa que el cost total de l'obra puja a 472.555 euros. Recordar-lo senzillament que no fa tants anys, per part de l'anterior equip de govern progressista d'esta ciutat, es va remodelar en la seva totalitat, incloent-hi les conduccions de l'aigua potable, el carrer Santa Magdalena. I simplement a tall de comparació, allò va costar algo més de 150.000 euros. Respecte a Remeis Sant Pasqual i el carrer Sant Josep, ja tindrem temps de parlar perquè probablement encara estan molt a l'inici, però dir que el Remei Sant Pasqual es té que acabar el segon trimestre del 2026 i a dia d'avui ja s'ha demanat una ampliació del termini d'execució. Respecte al carrer Sant Josep, després d'un mes del carrer tancat, paralitzat, han començat a treballar i veurem a veure com es desenvolupa. Els vull dir que en totes les obres públiques hi ha per una part un director d'obres, que és el que fica l'empresa adjudicatària. I per una altra part hi ha un responsable de contracte i un director facultatiu que són els que corresponen al promotor, en aquest cas a l'Ajuntament de Vinaròs, i que són els encarregats de vetllar per el bon desenvolupament de les obres que s'estan fent. Però per damunt de tot això té que hi haver una supervisió política, és a dir, algú que se n'encarregue de saber exactament en quina situació estan les obres. I en aquest cas no n'hi ha hagut. Senzillament, vaig a ficar un símil molt groller, potser s'ha entrat com un elefant en catxarreria, emprenent-ho tot alhora i deixant d'assumir cap de les seues responsabilitats i obligacions. I totes aquestes actuacions tenen uns clars damnificats. Per una part els veïns i per una altra els comerços de tot el poble i especialment els que estan ubicats en les zones en obres. Les dificultats de circulació, la manca de places d'aparcament alternatives han fet disminuir notablement l'afluència de gent dels pobles i comarques de voltant, que no hem d'oblidar que són un percentatge molt elevat de la xifra de negoci del comerç local. Sense oblidar que els propis veïns de la ciutat han sofert les dificultats per accedir. I com dèiem al principi, s'ha propiciat una forta caiguda de les ventes, quan no el tancament de comerços. Aquesta situació creiem que no es soluciona en un parell d'actuacions musicals a la Mera, una d'elles suspesa per el temps, ni en molts de tardeos que, tot i que ens puguen agradar, s'organitzen per Nadal, que dubtem que aporten res a la millora de l'activitat comercial. I per tal d'ajudar a minimitzar l'impacte tant econòmic com comercial de les obres, al passat plenari del mes de setembre varen presentar una moció que va ser desestimada per PP, PBI i Vox i que els passo una mica a resumir perquè es faria molt llarg el fet de legislatura. Evidentment, dient que comprenem que s'hagin de fer una sèrie d'obres i que servisquen pel progrés urbanístic i de la ciutat, van proposar una sèrie de mesures, entre elles la rebaixa de l'IBI d'entre un 25 i un 75% per als negocis i serveis situats a l'entresòl o planta baixa, a peu de carrer, afectats, en compensació
per les afectacions dels treballs realitzats durant l'any 2025 i 2026. Ahir se proposava, en aquelles obres que duressin entre 3 i 6 mesos, una bonificació del 25%, aquelles que duressin entre 6 i 9 mesos, una bonificació del 50%, i per últim, aquelles que duressin entre 9 i 12 mesos, un 75%. També es proposava una rebaixa de la tassa de recollida de residus d'un 25%. I a part, s'instava a la Regidoria de Comerç i d'Hisenda a habilitar una línia específica d'ajudes o compensacions per comerços, hostaleria i serveis ubicats, d'aproximadament uns 3.000 euros per establiment, en els requisits indispensables, evidentment, de que l'activitat hagi començat abans del gener del 2025, que estigui al corrent del pagament en l'Ajuntament, Seguretat Social, Hisenda, etc., i que estigui ubicat en un dels carrers afectats per les obres. Així mateix vam suggerir dissenyar i implantar una campanya de suport i visualització del comerç local, amb la posada en circulació d'una sèrie de bons de diferents quantitats, entre 20 i 100 euros, que es puguen gastar als comerços minoristes, etc. El format consistiria en que el 50% del seu valor nominal seria pagat pel client i l'altre 50% seria assumit per l'Ajuntament de Vinaròs. Bé, totes aquestes mesures van ser desestimades, l'equip de govern les va tombar i no se'ns va permetre ni presentar-les pràcticament. I al final tornem a repetir el que he dit al principi. Els socialistes no estem en contra de les obres que considerem necessàries. El que estem en contra és de la gestió caòtica que s'ha fet per part de l'equip de govern actual de l'Ajuntament de Vinaròs. I, bueno, si tenen alguna pregunta que fer. De les obres de l'antiga carretera 340 tens alguna informació, si van en temps? En principi sí que estan dins del termini que es va previndre, que si no recordo mal eren 18 mesos, si no recordo malament. Quan està previst que s'acabi això? Suposo que s'acabarà dins del segon trimestre del 2026. Molt bé, moltes gràcies.